Això és un grup del Consell Comarcal que és una formació que es dedica a ensenyar a la joventut a fer coses de manteniment i pintura per poder trobar treball més fàcil. Després de 2 mesos i pico de tasques de manteniment i pintura a l'escala, els últims 3 dies del curs hem vingut a fer un curs intensiu de plaques de cartró guix. El curs és això, ha durat 3 dies, hem fet un simulacre de muntatge de lavabo amb un professional que en aquest cas l'ha portat l'empresa de Nauf i bueno, els nanos han quedat molt contents i se n'han sortit prou bé. És un curs que t'ajuda molt i per al futur també, perquè la majoria de gent no saben pintar. Hi ha gent que estan buscant treballadors per a pintar en cases o pisos. Doncs aquest curs neix de la necessitat de posar en relació 2 mons. D'una banda, els professionals de la comarca dedicats al muntatge del cartró guix i els guixaires que no troben mà d'obra amb una formació mínima, i d'altra banda, uns joves que han de buscar-se un camí professional i que necessiten aprendre un ofici. Llavors, tot això vestit amb el suport tècnic de la marca que nosaltres distribuïm, que és Nauf, ells, a través de la seva acadèmia de Barcelona, s'han desplaçat aquí per donar aquesta formació de com és el muntatge de la placa. Sí, m'agrada molt el curs. El que estem fent m'agrada molt. A mi m'ha agradat, he après coses noves que abans no en sabia i ho recomanaria perquè és un avantatge més que tens a la vida per el dia de demà poder trobar un treball més fàcil.